Vale, començarem, si us sembla. Què tal? Benvingudes. Jo sóc la Magalí, de la cooperativa NUS, i a part de donar-vos la benvinguda, primer sí que volia dir, per a quitármelo un poco de encima, que és la primera vegada que fem una taula rodona online, com hi ha hagut moltes aquests últims dies, i bueno, que es fa estrany saber que esteu allà a l'altre cantó però que no us veiem, i que així ja lo tengo dicho i esperem que no tinguem cap problema tècnic. Llavors, benvingudes, és la taula rodona Feminismes i Educació en temps de crisi. Des de NUS hem organitzat aquesta taula rodona per generar un espai per compartir una mica entre entitats feministes que ens dediquem al món de l'educació doncs, què ens ha passat amb aquesta situació generada pel Covid-19 i com l'estem afrontant. No? Quan es va decretar l'estat d'alarma, a NUS, a part del xoc inicial, el primer que se'ns va passar pel cap o la primera intuïció va ser activar les nostres xarxes, no? Anar a contactar amb aquelles entitats amigues amb qui compartim valors, mirada i preguntar-los penya, com estáis? No? Una mica entomant aquest xoc. Quan ho vam fer vam veure que no érem les úniques, que hi havia molta gent activa en xarxes i que aquests espais segurament eren uns espais ideals per anar trobant pistes i estratègies per fer front a aquesta situació. L'objectiu d'aquesta taula és precisament aquest, és obrir aquestes converses que hem començat a tenir entre nosaltres a totes les que ens esteu escoltant per, d'una banda, compartir els impactes que hem tingut amb aquesta situació, però sobretot anar a explorar conjuntament les idees o estratègies que tenim de cara al futur més proper. Per fer-ho, jo estaré facilitant aquesta trobada, jo soc la Magalí, i la meva companya Eli, que si pots saludar, Eli, que sí que tens la càmera, estarà una mica donant-me suport i prenent el relleu si a mi em passés alguna cosa, si se'm caigués l'internet o coses d'aquestes. I després tenim a la Rocío, que no sé si pots encendre la càmera, Rocío. Hola, que la Rocío estarà vetllant també des de NUS, vetllant per la part tècnica i gestionant una mica el xat, ¿vale? Llavors, he vist que hi ha gent que no parla català, llavors intentaré anar fent una mica de traducció, però sí que potser no ho traduiré tot, demano disculpes de antemano. Llavors, resumiendo un poco, bienvenidas, somos NUS Cooperativa, yo soy Magalí, estaré facilitando este espacio de encuentro que hemos generado entidades feministas que nos dedicamos al mundo de la educación para compartir un poco el impacto que hemos tenido a raíz del COVID-19, un poco qué nos está pasando y sobre todo también compartir ideas, ahora que ya han pasado unos meses, ideas y estrategias de cómo lo estamos afrontando o cómo imaginamos el futuro. Per fer-ho, abans de presentar-vos a les ponents que tindrem amb nosaltres, des de NUS ens agradaria començar amb un petit toc d'humor. Llavors, ara sí, més que mai, demanem que totes les ponents incloses apagueu la vostra càmera, el vostre micro, que en els 3 puntets de dalt poseu detener vídeo i que gaudiu d'aquest petit vídeo que us hem preparat per introduir una mica el tema. Fins ara. Hola, bona tarda a totes i a tots. Benvinguts a aquest espai que pretén ser un lloc de trobada entre cooperativistes i que hem anomenat cooperativisme i coronavirus. És possible fer una economia transformadora des de casa. En primer lloc... Un segon, Digues, Carla, ara no puc parlar. Sí, no, és que no ens ha arribat el rebut. No, ja, però bueno, la subvenció sí que... No, la subvenció no... No, la subvenció no, la justificació sí, però... No, el que passa és que no entra cap encàrrec, com ho... Bé, és igual, ja ho parlem demà a la reunió de coordinació. Vinga. Perdoneu, el que volíem parlar avui és... Hola a totes les mares d'aquest espai. Avui volíem parlar de conciliar en temps de coronavirus.
Com sabeu, es pot fer perfectament. Hi ha moltes mares que ja ens hem adonat que realment es pot... Digues a l'Arnau, carinyo, és que ara no puc. No, digue-li al teu germà que s'ha de compartir. No, això és... Digue-li que s'ha de compartir. Bé, això de treballar i cuidar les criatures realment és com tu t'ho muntis. És tenir un... Digues. L'arrel quadrada... L'arrel quadrada de 3.049 amb 55.000 mira, això sí, molt llesta la mama. Doncs això, és molt fàcil, és només qüestió de... Hola a totes, benvingudes a aquest espai de professionals. Avui, com sabeu, la idea és pensar en quines opcions estratègiques i oportunitats tenim gràcies al coronavirus. Un segon. Sí? Mira, no, és que ara no puc fer la videoconferència perquè ja tinc el Jitsi obert i si entro al Zoom no se'm veu. Aleshores, després... Com deia, quins avantatges té aquest moment a nivell d'oportunitat, no? Té moltes coses molt... I crec que és molt important per això. Carla, això ja no tenim el Dropbox, ens hem passat al Sparkle Share aquest. Arnau, sisplau, deixa que el teu pare faci el perro boca abajo. Ets professional. Molt fàcil, molt fàcil, molt. Seria sortida. Doncs, bueno, no sé què us ha semblat aquest vídeo que us hem preparat, tot i que hem tingut aquests problemes tècnics a l'inici, no? Però una mica la idea era com començar amb una mica d'humor i de segur de moltes coses que totes ens hem sentit identificades, no? I bueno, i ara intentar començar-la d'una altra manera, no? Llavors, ara començaria una mica la taula rodona. Donaríem pas a que totes les ponents comencin a encendre la seva càmera i esperem que la Magali també es pugui connectar per poder continuar amb aquesta presentació. Llavors, si voleu, la Míriam... Hola, Míriam. Hola. La Roser i tenim a l'Aida, no? Hola, bona tarda. Anna. Anna, vale, perdó. Vale, a veure si Magalí es pot connectar, si no, doncs continuarem nosaltres. Una mica la idea de que estiguéssim aquestes entitats avui era compartir això que hem començat a l'inici, d'aquests moments de ha vingut aquesta crisi, de cop i volta ens col·lapsa, no? I sembla que ha passat molt temps, no? I una mica volíem veure aquests moments que hem passat, no? Des de l'inici, el moment que estem fent ara i com veiem el futur, no? Llavors, abans de començar a fer les preguntes, doncs començo a presentar les persones que tenim de ponents. Començarem per la Míriam Alemán, de la cooperativa Candela. És una cooperativa d'acció comunitària i feminista que es dedica a realitzar accions de sensibilització i prevenció de les violències de gènere, així com a fer formacions i assessorament des d'una perspectiva interseccional. Si vols saludar. Hola. Després tenim la Roser Casanovas, del col·lectiu Punt 6,
cooperativa d'arquitectes, sociòlogues i urbanistes dedicada a aconseguir que les nostres ciutats siguin més inclusives i que les pròpies persones que les habitem ens convertim en les especialistes dels espais que ens envolten. Hola, bona tarda a totes. I, per últim, l'Anna Carreras, de Coeducació, cooperativa que treballa per la incorporació de la perspectiva de gènere en l'educació i ho fa a través d'activitats de sensibilització, formacions, assessorament i recerca. Benvinguda, Anna. Moltes gràcies. Doncs, com dèiem, amb vosaltres volem explorar, com a entitats feministes dedicades al món educatiu des de diferents perspectives, com hem viscut aquests 3 moments. El moment inicial, quan comença l'estat d'alarma i el món s'atura, i el moment present, com estem i què estem fent ara, i el moment futur, que ens imaginem. Doncs deixem-me veure si la Magalí ha pogut tornar. No sé si ha pogut, perquè m'agradaria que estigués fent ella les preguntes, però per no retrasar puc continuar jo. Doncs la primera pregunta, com a entitats feministes, com creieu que hem pogut aplicar la perspectiva de gènere en els impactes i les mesures preses que hem hagut d'anar fent aquesta crisi sanitària que han vingut? I com us heu trobat amb aquestes, imaginem, contradiccions i reptes que hem tingut, i quines reflexions heu fet sobre això? Llavors, si voleu, no sé, per començar, vols començar tu, Míriam? Vale. Es por la A de alemán, siempre igual, en el cole. Ahora salta el potro la primera. T'ha tocat. No, no hi ha problema. No, res, en primer lloc, Jolín, que moltes gràcies per generar aquest espai, que és molt complicat, i a nosaltres, ja anirem desenvolupant, però és veritat que l'online és una de les coses que més ens està costant i que al final, quan ho vau proposar, en realitat ens va engrescar un muntó poder compartir una miqueta això. Intento ser molt breu, m'ho he apuntat tot, que jo de normal no apunto les coses, però m'ho he apuntat tot per enrotllar-me, sobretot perquè nosaltres, una de les coses que sí que us volíem compartir és que no hem tingut temps de posar en comú com hem viscut internament aquest procés, que jo crec que això ja és un indicador de com estem, que vol dir justetes, no? És com no estem tenint massa temps de posar-ho en comú, però teníem moltes ganes de participar. Llavors, sí dir que intentaré recollir el sentit de l'entitat, però que la cosecha pròpia també estarà present, perquè tinguem clar. Llavors, quan ens plantejàvem això, la primera pregunta, com ens havia afectat la crisi? O sigui, així com la primera resposta... Mira, la Magalí. Hola, Magalí. La primera resposta que ens sortia era ens ha afectat molt i ens ha generat un impacte molt gran, sobretot i primerament, així com per dir, un impacte molt gran en l'econòmic i d'una forma molt immediata. Ha estat com molt de cop i volta a veure com una cosa que has construït durant 15 anys és prou fràgil com per entrar en aquesta crisi tan gran en tan poc temps. I alhora per això ens ha generat un impacte emocional molt gran, perquè no ha donat com massa temps a reaccionar ni tan sols a poder assimilar com ho vivíem. Jo diria que encara estem en xoc, però ja comencem a estar una miqueta millor, com a mínim emocionalment. Llavors, nosaltres no és que no ens hem sentat i hem pensat, vinga, com anem a plantejar la perspectiva de gènere ara en aquesta crisi, tan així, no? Des d'aquí no sabria molt bé què dir, però sí que ens han emergit com 2 qüestions com superclares des del principi, que jo crec que sí que tenen a veure amb aquesta visió feminista. La primera de tot ha estat la cura cap a les treballadores, perquè Candela ara no m'extendré, però té un model que està, també ha entrat en crisi, ja hi era, però que té una part de sòcies treballadores i una part de treballadores. I diguéssim que des de les sòcies, una de les primeres coses que teníem superclares totes era com arribar als compromisos que havíem adquirit laborals amb les nostres treballadores, però no només laborals, no sé, des de com plantejàvem l'ERTE, com cobríem aquest 30%, com poder cobrir el mínim que ens havíem compromès amb elles, però també emocionalment, que això també passa per estar en una comunicació constant i amb una transparència absoluta de les decisions que anàvem prenent les sòcies.
És cert que aquest model ja feia estona que ens trontollava i que ara mateix doncs, ha entrat molt més en crisi, no? Jo estic aquí explicando los trapos de la entidad, pero hemos venido a esto. Que en realitat no, ens ha posat una mica sobre de la taula pues, aquest model de unes quantes persones decidim per moltes, no és un model de creixement que tampoc és que ha sigut superconscient i el que feia estona que teníem ganes de posar-li consciència, llavors per rescatar alguna positiu, com a mínim de tot això ens ha obligat a posar-li una consciència com superclara. Això com per una banda. I després per l'altra banda jo crec que la segona qüestió que ha emergit quasi sola és el no exigir-nos massa. O sigui, ha estat un moment on no ens hem apretat, no sé com dir-vos, no ens hem apretat per reinventar-nos, me guardo la palabra reinventarse para luego, que le tengo cosas preparadas. Però no ens hem exigit massa en aquest sentit, no hem intentat cuidar molt els ritmes, doncs quines pors se'ns movien, què necessitàvem en aquell moment, qui estava més preocupada per la salut de la família, la salut de les amistats, qui estava més preocupada pel sosteniment econòmic, qui necessitava potser treballar més perquè això la treia una miqueta del bucle i no entrejutjar massa i amb tot això doncs, veure una miqueta com sosteníem l'estructura. Jo diria que aquestes dues coses són les que d'alguna forma han emergit més. No sé si després podem desenvolupar més, però... Sí. Gràcies, Míriam. Sí, hem vingut una mica aquí com anem a ensenyar, no? Però sí. Gràcies. Doncs si vols continuar tu, Roser. Perfecte. Jo també donar les gràcies perquè realment s'agraeix un espai com de cura com aquest, perquè realment ens heu cuidat molt per la data, per l'horari, per les preguntes, i no ho hem tingut en totes les participacions que hem fet. També la gent ara ha demanat en accés participacions en molts llocs, com que és virtual, i en canvi era un desgast de temps i mental i emocional que nosaltres hem valorat moltes vegades que no ens valia la pena. I aquest espai sí que val la pena. I nosaltres, per sumar, jo crec que sumem experiències, perquè sí que és veritat que la nostra entitat, la nostra cooperativa és una mica diferent i el tenir diversificada els nostres projectes i els nostres àmbits d'actuació, en un primer moment, el primer cop, tot i el xoc emocional, personal i etcètera, que ha sigut gran i ha sigut gran per totes, el primer xoc el vam poder com sostenir a nivell cooperativa, a nivell entitat. Perquè teníem aquesta diversitat de projectes i d'àmbits en els quals actuem i això ha sigut un valor positiu que nosaltres ja ho hem considerat sempre un valor positiu nostre, que ens ha permès tenir una economia més o menys sana. Què vol dir una economia sana, però ens ha permès tenir una economia sana i ara ho hem demostrat en una crisi. O sigui, aquesta crisi ens ha permès aguantar el primer cop. Ara, el segon cop, el cop sostingut en el temps, aquest ja no el podem aguantar i no el pot aguantar ningú, però el primer cop el vam poder aguantar. I la nostra principal preocupació va ser com posàvem a la balança la cura, com cuidar-nos individualment i cuidar la cooperativa. I en aquesta disjuntiva de com cuidem aquestes dues coses tan importants, com és a nosaltres mateixes individualment, a tot l'equip, i per altra banda, l'entitat cooperativa, que ens manté ens sosté la nostra vida també. Per nosaltres, la nostra cooperativa és una forma de vida, no només com una forma de sosteniment econòmic, que també, només faltaria, i una de les més importants. Llavors, una de les mesures que vam prendre des del principi, i explicant-vos aquest background nostre, o aquesta fórmula que tenim nosaltres, és que vam intentar mantenir... No hem baixat salaris. No hem baixat salaris tenint en compte la diversitat de situacions de cadascuna de nosaltres. Hem intentat mantenir el màxim possible, tot i sabent que no totes estàvem produint el mateix. I sabent que cadascuna de nosaltres tenia una situació personal molt diferent i que hem patit molt. Les que tenim persones dependents al nostre càrrec,
i parlo amb experiència personal pròpia, hem patit molt, no? Aquesta fal·làcia del teletreball, no? I aquest odi que em genera cada vegada que li diuen teletreball a una cosa que es diu subsistència, no? Que es diu intentar sobreviure a aquests moments i que ve d'una crisi endèmica del nostre sistema, no? I d'aquest abandonament de la corresponsabilitat de les cures, no? I jo, com que ho he patit en primeres carns, sempre lo meto, no? Si me pregunten, lo meto, perquè per nosaltres ha sigut com, i ho hem compartit amb diverses, no, de nosaltres, aquest emprenyament constant que portàvem amb el sistema, no? I que seguim portant, i que volem canalitzar d'alguna manera i anirem canalitzant a mesura que anem avançant, perquè és veritat, i coincideixo amb la Míriam, no? Que tothom et demana com reflexions, no? Després del Covid, i vinga, i què farem, i dius, doncs, anar vivint, com hem anat fent, o sigui, anar subsistint, anar veient dia a dia com podem fer front a tot això que ens està venint, no? I això em sembla que ja és una gran mesura, no? O sigui, que ja és una gran decisió, com anar dient, bueno, anirem fent, no? Anirem prenent les decisions que ens permet cada moment, no? I explicar-vos que nosaltres també hem començat a demanar un ERTO, no? Per això que us explicava a llarg termini nosaltres no podem sostenir aquesta situació, no podem sostenir això que us estava explicant, no? Intentar que aquesta crisi no penalitzés encara més individualment, no? Per tant, al final hem decidit demanar un ERTO amb totes les contradiccions i amb tots els debats que ha generat això a través de virtualment, que és una merda debatre virtualment perquè no captes l'energia no pots connectar amb les persones, no? I perdó, ara m'avanço al segon punt, no? Que ja el deixarem per després. Però crec que ja he dit algunes coses, no? I que més o menys aniríem per aquí les nostres reflexions, que tampoc desordenades i sense molta... Moltes gràcies, Roser. Jo crec que també és l'evidència d'aquestes coses que tu parlaves, no? Del moment que estem vivint, com l'estem vivint, no? Com treballem des de casa. Jo crec que... Doncs, Anna, si vols continuar tu. I tant. Bueno, moltes gràcies. Em sumo als agraïments a la Míriam i la Roser, que fa molta il·lusió ser aquí, que ens heu cuidat molt en tot moment, que pugui semblar això de fer-vos la pilota, però ja sabeu que és important dir les coses que van bé, no? I en general ja és important i en aquests moments difícils encara més. Jo recullo dues coses, una que ha dit la Míriam, l'altra la Roser, i a vegades pensàvem una mica des d'aquesta percepció també de què puc aportar jo en aquesta història, no? Que crec que ens passaran coses molt semblants, però podem dir-ho d'una manera o d'una altra, no? Això també de compartir, sentir que ens passen coses semblants, doncs hi ha una part de sentir que estem juntes aquí, no? De la idea de la Míriam recullo això d'intentar cuidar la treballadora. En el nostre cas som 3 sòcies i una treballadora i llavors segurament ha sigut una mica més fàcil o aquest debat tan profund no hi era, però així com ens hem fet un ERTO parcial a les 3 sòcies, a la treballadora l'hem mantingut i no l'hem tocat el salari. I del que deies tu, Roser, el tema aquest de les cures, no? Jo me'n recordo el dijous aquest dramàtic de la demà ja no hi ha escola, no sé què, i parlant amb la Laura, la treballadora, dèiem, bueno, queda't a casa i no treballis per la cooperativa perquè és impossible treballar de manera remunerada tenint cura de criatures, no? I aquesta per mi és una de les reflexions que ens generava, no? De com, sense voler, hem sigut part d'aquesta reproducció del sistema quan no hem pogut parar, no? Per més que amb altres cooperatives hem intentat fer-nos fortes i parlar amb sector públic sobretot, d'exigir que no es parés els pressupostos i projectes, però ha sigut impossible, no? Llavors, aquest sentir que estàs jugant al seu joc de tirar la vida productiva o remunerada endavant i alhora sostenir una vida de cures de persones petites o grans, no? I de fer aquests malabars impossibles, doncs la veritat que és una contradicció constant. En aquesta línia sí que és cert que nosaltres hem intentat també una mica amb això que deies tu, Roser, adaptar la realitat de cadascuna de nosaltres i així com algú ha dit, mira, jo treballo 3 dies i els altres no per tenir cura de criatures, l'altre, mira, jo faig 2 hores al matí, 2 hores a la tarda, i en aquest sentit la persona que no té criatures és la que d'alguna manera ha fet més malabars per acollir les diferents necessitats, no? Que també ha sigut
un dels efectes de tot plegat, de posar al centre la cura de criatures o persones grans. I també vam prioritzar molt el treball aquest a distància, que em sumo molt amb tu, Roser, l'ho diu. Avui parlava amb l'Aida, que jo especialment no puc. O sigui, bueno, ja és igual, ja parlarem després d'això. Com per tenir cura d'aquestes pors i cura de criatures i tal, va ser, bueno, doncs treballem a casa com puguem, però amb la conseqüència que això implica, no? De distància, de dificultat, de torpesa, de fer-ho tot més difícil. I l'última cosa que volia posar aquí, bueno, dues, és aquesta de com d'alguna manera els ERTOs poden donar resposta a una part de salari que no podem sostenir i tal, però és com aquesta sobrecàrrega, encara que hem reduït molt jornada d'acord amb l'ERTO, però hi ha com una part reproductiva de l'entitat que s'ha d'anar sostenint independentment dels projectes que t'entrin, no? I era com aquest desequilibri també entre tot el que t'està entrant i la feina del dia a dia que d'alguna manera s'ha de mantenir, no? I és com sentir que estàs fent una mica el peripé amb tot això. I l'última, i vull rescatar com una part única de tot això, que ha sigut, que crec que algú ja ho ha comentat, aquest treball en xarxa que hem fet entre unes i altres, no? Que jo crec que és una cosa molt bonica que la distància ha facilitat potser, o els whatsapps que a vegades ens moríem, no? Míriam, que vau començar Candela sobretot amb aquesta proposta, i bueno, sentir que estàvem allà i que ens fèiem fortes, jo crec que ha sigut una cosa molt bonica i que en part per això estem aquí, així que moltes gràcies. I fins aquí jo crec que aquesta primera part. Doncs moltes gràcies, Anna, també per les teves explicacions, que jo crec que també totes ens sentim una mica reconegudes amb moltes coses de les que dius. Doncs d'aquesta primera pregunta només llanço com idees clau, o recullo com idees claus que hem dit, només les nombraré com per tenir-les present i per continuar amb la taula. Llavors, l'impacte que deia la Míriam de la part econòmica i la part emocional del primer xoc. Després hem estat parlant les tres de com ERTOs, de com hem fet i quines contradiccions ens entren. Tu ara, Anna, també deies aquesta contradicció de sí, tinc una part, però què passa amb la part reproductiva que continua estant aquí i qui la fa. Les balances de la cura individual, la col·lectiva, com ho gestionem, com ho intentem equilibrar. La part del teletreball, confinament, conciliació i corresponsabilitat, que deia la Roser, que crec que ha estat també un punt bastant important. I ara recordava també el que deia l'Anna de jugar al joc de la vida productiva, alguna cosa que també és important. Llavors, si voleu, passem a la segona pregunta, que ja que tenim a la Magali, que continuï la Magali i seguim. Gràcies a totes. Gràcies, ha sigut profecia autocomplida, ja us he dit, si se me cae l'internet, la propera vegada no ho diré. Sí, havíem dividit en aquests moments la taula i ara, clar, aquest primer estat de xoc ja gairebé fa 3 mesos i llavors la nostra segona pregunta, que en veritat és una mica un sac de preguntes, té a veure amb la situació actual, amb com estem treballant ara mateix, com esteu treballant ara mateix, i sobretot fent èmfasi en que aquesta situació de distanciament físic que se'ns ha imposat una mica fa que moltes de les nostres activitats que eren grupals i presencials doncs de moment no les puguem estar fent o les haguem de fer amb aquests formats virtuals com el que estem avui. Llavors, la nostra pregunta o sac de preguntes que per situar una mica com la qüestió era com valoreu aquest boom que hi ha hagut de vinga, adaptem-nos al format virtual. Quin valor li doneu al procés grupal i a la pròpia participació pensant en formats virtuals, si és que hi heu pensat, si creieu que es pot garantir una participació real, quina part de valor rescateu o trobeu a faltar, i en el cas que hagueu adaptat alguna de les vostres accions o si ja en fèieu abans, si teniu pistes d'alguna acció o projecte que sí que segueixi funcionant sense perdre la proposta de valor que totes les entitats que estem aquí tenim de la presència. Llavors, si vols començar tu, Anna, per canviar una mica l'ordre. Molt bé, Magali, ben tornada. Jo us volia escriure abans pel xat que crec que
que què seria d'aquests espais sense les dificultats tècniques, no? Crec que formen part de la vida, no? Igual que l'aparició d'animals o criatures aquí darrere de tant en tant. La virtualitat. Nosaltres ens hem adaptat com altres, no? Perquè hi ha hagut, així com hi ha hagut projectes que han caigut, molts altres ha sigut, necessitem que, per part de qui ens ho demanava, no? O qui ens ho havia encarregat, que volien tirar-ho endavant i per un cantó ho assumíem com una part bonica de, gràcies, poder continuar amb això i, per tant, poder continuar amb els projectes, però és cert que ha sigut com una mica, fem això perquè no podem fer-ho d'una altra manera, no? Jo crec que el treball virtual permet algunes coses, no? Però és cert que tot el que comentaves, no, Magalí, aquesta proximitat, estar pendent del grup, aquest directe i veure molt més, possibilitat de moure, del treball vivencial, del debat en grup, en parelles, etc., és impossible, no? Llavors jo crec que això és impossible i, per tant, és adaptar-te a noves metodologies, no? I situar-te en un altre rol d'alguna manera, que no és que ens apassioni, però ens hem hagut d'adaptar sense més, com totes imagino. Llavors això crec que és important i és cert que també hi ha aquesta part de la limitació tècnica, no? De persones que tenen millor internet, altres menys, en alguns pobles que estàvem treballant a la Seu d'Urgell i a Coll de Nargó, hi havia una mica de dificultats, no? Llavors també, com això s'evidencia que hi ha qui té més facilitat i qui té menys. I alhora també volíem trobar com alguns punts positius que creiem que també existeixen, que és això que ens permet com trencar aquest centralisme de Barcelona i arribar a molts altres llocs, que d'una altra manera presencial seria impossible, no? Per les limitacions de recursos que implica. I també comentàvem que hi havia una altra part que ens ha sorprès una mica, però tenia a veure amb com això d'estar parlant, no? Doncs tu tranquil·lament, o sigui, hi ha una part de fredor de no veure gaire la resta de gent, però hi ha una altra com que et permet també com una mica d'empoderament en el teu discurs, en el teu anar parlant, anar-te escoltant. Crec que mai ens havíem vist mai tant una mateixa, no? Però, no sé, aquest és una mica el nostre debat, que som molt defensores de la part presencial i de tu a tu, com totes crec, i alhora també és cert que el treball virtual permet altres coses, però amb un format diferent. Vale, gràcies. Roser, si vols continuar tu. Bueno, la meva resposta, i crec que les meves companyes estan completament d'acord, és no. No pot substituir de cap manera. O sigui, és que no i no. I no ens volem, submetre'ns a ningú que digui el contrari. No. Perquè està demostrat que les persones no participen de la mateixa manera virtualment que presencialment. I concretament les dones. I nosaltres que fem molts processos de participació i moltes formacions en ajuntaments o en diversitat de situacions, les tècniques sempre, o sigui, a part de la no participació, però si no és presencial, encara participen menys, no? O sigui, és que per nosaltres, per la nostra experiència, la resposta sempre és no. I és veritat, estem com una mica encara en fase de negació, no? No volem assumir que això ha de ser una nova realitat. I no sé, i assumeixo que potser encara tardarem un temps perquè no. I a més, personalment, és que és això, estic com negant-me a la virtualitat de totes, no? Ja us ho he dit, perquè estic en contra del teletreball, d'aquest tipus de teletreball, d'aquesta disponibilitat 24 hores, no? D'aquesta superproductivitat que hem de tenir a qualsevol hora, no? És que la virtualitat té unes conseqüències, no? Per la nostra vida i per la cura per l'autocura al final, ja no estic parlant dels altres, que no puc ni vull deixar que la nostra vida es sotmeti a això, no? I la nostra societat menys. Llavors, hem tingut també experiències d'alumnes d'universitat que ens han dit després pel xat, sisplau, puc fer la meva presentació d'una altra forma, que no sigui a través de virtualment, perquè no em sento gens còmoda, no? I quanta gent no se sent còmoda. Però
Però ja si anem a l'extrem, no? Per nosaltres, si realment això canviés, no? Si això canviés en el sentit de que moltes coses passen a ser virtuals, etc i ens hem de com es diu això? I ens hem d'adaptar a aquests nous formats, etc, que també ho hem fet, Anna? Vull dir, estic d'acord amb tu. Nosaltres també hem de sobreviure i ens hem adaptat, clar que sí. És que no hi ha otra, no hi ha otra. Bueno, no hi ha hagut una altra fins ara, no? Però hem de ser conscients que si això ha de ser una forma d'accés o de participació o d'accés com als nostres drets, no? Hem de garantir l'accés a internet per tota la població de manera gratuïta i d'una forma universal. Perquè si no, estem una altra vegada trencant i bretxando, no? Fent més bretxes, no? I més desigualtats d'accés als recursos, no? Nosaltres estem parlant en l'àmbit de l'educació, però estic parlant en tots els àmbits, no? I volia deixar-ho aquí. Ja està. Gràcies. Míriam, et dono la paraula, si vols continuar. Vale. No puc estar més d'acord amb tu, Roser, no puc tenir un moment de joia més gran al meu cor. Ara mateix. No, nosaltres, sí, també he apuntat com dues coses, no?, d'aquest punt. O sigui, primer, jo crec que soc la més hater de l'entitat, però en general no ens està agradant. No ens està agradant i no ens estem sentint massa bé, tot i que estem fent. Vull dir, anem fent i anem fent el que podem, no? Però jo volia fer com un apunt, no?, sobretot quan ens segresten aquestes neollengües, no? I ara la paraula de moda és reinventar-se, no? És com... Sembla que, a més, si no ho fas, és quasi com que tu estàs perdent la feina perquè vols, no? Perquè no t'estàs reinventant. Llavors jo pensava, ostres, jo a més, que he sigut de les pardilles que deia per què estem fent un ERTE si després de Setmana Santa tornem al col·le? Jo era d'aquest sector i no entendia què passava, no? És de per què hem de fer online si tal, ja està, ja estic més baixada del guindo, no? Però, de totes formes, jo crec que no estava antiprocés, no? Jo soc una enamorada de la meva feina, no sé com dir-vos, o era, no sé, no? Des de fa més d'11 anys que la meva feina és comunicar, és estar amb la gent, és entrar als instituts, estar amb els joves, i de cop i volta és com de primer haig d'assumir que això, com a mínim de moment, es para. Després necessito fer un dol d'això, no? És com de no em diguis que el que vaig a fer ara és el mateix que feia, perquè és que no té res a veure. O sigui, potser el contingut és el mateix, però el que jo estic fent no té res a veure, no? A mi m'entra una buidor, ja veureu, quan s'acabi la taula rodona, no? S'apaga, de cop tu estàs com rodejada ja en 35 persones i estaré sola a l'habitació. Vull dir, això em col·lapsa una mica mentalment, no? Però, a més, trobo que no hi ha procés de dol i que jo, per reinventar-me, necessito connectar-me a la il·lusió una altra vegada, no? Com, vinga, va, què em podria motivar de l'online? Però és que ara mateix em sento hasta traïdora si hi ha alguna de l'online que m'agrada. No sé com dir-vos, no? És com, i em nego que m'agradi. La veritat que després vaig anar a fer, no?, la primera persona que em va acompanyar a mi personalment, les companyes de l'entitat també, però una d'una universitat, una professora que em va ajudar molt, li agraeixo molt perquè m'ho va posar molt fàcil. Però bàsicament sí, i des de luego no pensem i entenem l'educació en absolut des d'aquests termes. Primer per el que diu la Roser, no? Absolutament d'acord, la gran bretxa que hi ha entre barris, entre classes socials, bueno, és horrorós. Llavors, a nivell d'educació, jo no sé això què vol dir, però ja la sola idea és que no té cap mena de sentit. I si hi ha alguna que ens fa por, que era la segona cosa que volíem com destacar, és l'oportunisme. Una cosa és que ens estiguem adaptant perquè toca, i la vida ha de continuar, la prevenció s'ha de seguir fent, que tampoc és que, bueno, després entrem més en això de futur, però igual que hem vist com es pot aprofitar això, sense ser molt conspiranoica, però com es pot aprofitar això per crear un estat policial de la nit al dia, ens fa molta por l'oportunisme de com la tendència, que ja era general, de demanar más por menos, s'acabi instaurant d'una forma radical i impossible de contraargumentar, ¿no? M'explico. Queremos una formación donde incluyáis la perspectiva de gènere, però també LGTBI-fòbia aplicada i vivencial, i jo penses, a un curs de 30 hores, i la volem en 2 hores pel matí.
No? Llavors, aquesta tendència que costa tant de lluitar, ara no només és això, doncs fes-me un vídeo. És com vols que et faci un vídeo d'algú, no? És com tu no hauràs fet un curs després d'això. No sé com explicar-te que no sabràs prevenir, no? I llavors això ens fa molta por a que sigui una tendència que es quedi per oportunisme. No sé quant de pànic hi ha en les meves paraules, ja veurem què passa i ja veurem tot. I fixeu-vos que fins ara, més, no sé si abans ho preguntaven, ni tan sols és que estem fent amb joves. Jo no sé què passarà al setembre, que després és el punt futur, però com a mínim amb professionals, amb joves ja em sembla un deliri, ja no et dic amb infants, no? Però bueno, llavors aquesta seria la nostra postura. Gràcies, Míriam. Sí, bueno, tot el que apunteu, no? Que és el que estem fent, el que se'ns està com demanant d'alguna manera, no? Per diverses bandes, el que hem de fer per sobreviure i aquí potser trobem la gran contradicció, no? Més que en l'estat inicial. Jo rescato coses que heu dit totes, no? Parlant sobre la virtualitat i com entenem les nostres accions a través de la virtualitat. La primera, aquesta bretxa tecnològica que existeix i que segurament s'accentua o es pot accentuar també derivada de la crisi econòmica que hi està havent-hi, de persones que s'han quedat sense feina, que estan en una incertesa brutal i que sembla que de moment, doncs, sí, hi ha gent que en parla, però al mateix temps s'estan fent activitats escolars virtuals i això s'està tenint poc en compte. Rescato també, jo ho he anomenat els límits de la virtualitat, no? M'ho he apuntat així. Quins són aquests límits? Tant pel que volem fer, el que podem fer, la dedicació, no? Parlàvem d'aquest esclavisme de 24 hores, de sempre connectats, si no hi ha un límit a posar aquí. I al mateix temps jo rescato el punt positiu de dir també hi ha molta gent que s'ha llançat a la virtualitat i que ha trobat noves formes, que està veient noves metodologies i que amb això, no, connectant una mica amb la il·lusió, està veient, anant més enllà d'un Zoom o més enllà d'un grup de WhatsApp, no? I jugant amb aquestes eines també. Entenent-les com a eines i no com a un status quo que funciona d'una determinada manera. I rescato també del que heu dit això, no? Part de, dins aquests límits, que és el que no, allà on no arribarem, no? O el que ens pot costar arribar a nivell en termes de participació, o el que no és que no arribarem, però que hem de tenir en compte, no? També heu apuntat com participen les persones socialitzades com a dones o no, una mica la mirada de gènere també en aquest tipus de participació i en tot el que és la vivència, altres canals de comunicació com pot ser el cos, no? Això ho dic jo, no heu parlat d'això, però sí que m'ha inspirat això. I la necessitat de fer un dol, no? De que imaginàvem això potser com un parèntesi, aquesta situació com un parèntesi que es tancaria després de Setmana Santa o en un moment determinat, i ara això és més borrós i potser abans de fer aquest canvi hem de fer un dol i connectar amb la il·lusió, com tu deies, Míriam. Ja heu començat a apuntar maneres, però el nostre tercer bloc volia anar a veure una mica d'estem aquí i com veiem el futur. Sabem que per tothom la situació és molt incerta i que no tenim tampoc de l'àmbit educatiu gaire informació de què passarà ni com passarà. Hi ha moltes informacions contradictòries cada dia, però la nostra pregunta era, després d'aquest moment de xoc inicial, com us esteu imaginant la vostra tasca i quin és el paper que com a entitats feministes dedicades al món educatiu creieu que heu de tenir, no? Per afrontar aquest postconfinament, la situació viscuda per les comunitats educatives, la situació que afrontaran ara, tot i que desconeixem els detalls, una mica com imagineu aquest futur proper, els seus reptes, el paper que podem tenir entitats feministes dedicades en aquest àmbit, una mica com ho veieu. I recordo, abans de donar la paraula, que si voleu anar fent preguntes, les persones que ens esteu escoltant, les podeu anar fent pel xat, perquè després d'aquest bloc sí que deixarem un espai per anar responent. Llavors, Roser, si vols et dono la paraula a tu. Sabia que em tocava a mi ara la tercera. Doncs em sap greu, perquè amb aquest... Jo crec que ja ho he dit abans, no seré gaire
gaire innovadora en aquest apartat, perquè realment és que nosaltres ho estem vivint molt al dia a dia. I amb aquesta màgia que hem hagut de fer, màgia o inventiva que hem hagut de fer amb l'ERTO, assegurant a l'Estat que ens en sortirem d'aquesta, hem hagut de fer una imaginació de que ens en sortirem d'aquesta perquè no sabem què passarà, no? Exactament. Llavors, em sap greu, ser una mica tallarrotllos en aquest últim punt, però nosaltres és que ho estem vivint tot molt al dia, no? Molt el que ens va passant cada setmana, molt el que anem vivint com en cada reunió de funcionament, molt en anar-nos adaptant en com ho anem vivint, no? En com anem seguint treballant amb el que estàvem fent, no? Jo he apuntat això, no? Seguir treballant com ho hem fet, no? Perquè realment creiem que és necessari com ho estàvem fent i que ens hem d'adaptar, evidentment, a les nous contextos i a noves formes i hem de posar molta imaginació, no? Hi ha molta gent que ens està preguntant podrem fer aquest procés participatiu amb aquestes normes, aquestes noves mesures que ens estan posant? Doncs clar que ho podrem fer. Nosaltres no ho veiem impossible. És que, al contrari, o sigui, aquestes són les mesures que hem de prendre per prevenció? Doncs les prenem, però no neguem la presencialitat ni que puguem fer processos en els quals les persones puguin participar. Nosaltres, en aquest sentit, com que apel·lem a la nostra experiència, a la nostra capacitat que hem tingut sempre d'adaptar-nos a les diferents contextos i situacions i en el dia a dia anar veient. I una cosa molt important, com estem fent ara, que és establir aliances amb aquelles entitats afins per construir juntes aquesta transformació que volem totes feminista i antiracista. Perquè és el que deia abans la Míriam, fa molta por l'oportunitat, i no vull ser derrotista, perquè al contrari, jo sempre que em pregunten és com, nosaltres tenim una actitud positiva i jo la tinc perquè és que si no ja hauria deixat de treballar o ja hauria deixat de fer la feina que estem fent, però per això hem d'estar superactives i crec que és molt útil aquestes aliances que fem entre les que realment volem una transformació feminista de la nostra societat i antiracista, i seguir apretant en aquest camí i no deixar-nos trepitjar ni drets ni llibertats i seguir treballant per conquistar-ne encara més de les que falten. Vull dir que acabo aquí. Crec que aquesta frase és prou de tancament d'aquest tercer punt. Gràcies, Roser. Si vols continuar, Míriam. Sí, jo també anava a dir que a mi em sap greu, però és la pregunta que li havia deixat més temps i a la que tinc menys cosa a dir, perquè realment no sabem. De cara al futur, jo crec, o sigui, nosaltres com a Candela, com a entitat, no ho sabem i farem el que podrem i també molt al dia, molt amb aquesta actitud de, no ho sé, ja veurem què passa. Que després, com a entitats feministes, jo crec que sí, de les dues coses que tenia apuntades, una és fer xarxa a muerte i crec que nosaltres de les poques hores que ens anem com repartint, que tenim por ahí, una de les prioritats és construir la xarxa i fer-la sòlida i en realitat és una de les coses més boniques d'aquest procés i que a més aquesta taula té molt d'això, de com ens hem anat a buscar, de picar a la porta, què esteu fent, com esteu. Jo crec que això ens farà fortes i passi el que passi, com a mínim ho passarem millor. Això ho tenim com superclar. També xarxes no a tota costa, han de ser unes xarxes molt, molt basades en la confiança, el respecte als processos, les horitzontalitats, la diversitat de cadascuna de nosaltres, de cada entitat i dintre de les entitats. Com ens ha servit molt per apuntar cap a on estan les aliances. No sé si queda molt abstracte per la gent que ens escolta. Si és així, per favor, digueu-nos-ho, perquè ha sigut una mica de procés confinamiento, de entidades buscándose por ahí. Si queda molt abstracte, digueu-nos-ho i ho expliquem millor. I llavors jo crec que l'altre també, ja us dic que intentant baixar el nivell d'exigència, que això és una cosa que també he après molt confinada, és el tema de que hem de continuar lluitant per la incidència política en un sentit
incidència de discurs social, no? És com, no pot ser que estiguem en un país on sabem com tornarà la lliga de futbol, però no com tornaran les escoles. No pot ser. És com, no pot estar-nos passant això a la cara. Mentre han obert els bars i els parques de les criatures estan precintats. Vull dir, tot això que és com tan flagrant, no sé si és responsabilitat nostra, perquè jo no em puc posar això a l'esquena, però en tot cas d'anar-nos dient això no és normal, no? Com algú ha de dir, i algú ha de dir que ens han de deixar entrar als instituts una altra vegada, m'és igual com s'ho facin, m'és igual el que estigui passant, però no podem deixar que ens atomitzin d'aquesta forma, no? Evidentment, amb tota la responsabilitat sanitària i col·lectiva que faci falta, però buscant formes creatives que no passin per aquesta atomització, no? I jo crec que si en algú... I també veure que aquesta crisi no té a veure amb un virus que ens hem de mantenir a distància, sinó té a veure amb un col·lapse del sistema sanitari, amb la qual clarament hi haurien altres formes de gestionar la cosa i jo crec que aquesta és la nostra línia, no? També fer aliances amb altres lluites per la regularització, que són... Ara mateix, si estem menjant fruita és per gent que està absolutament explotada. Sé que me'n vaig a tema, però és un tot, no? Jo crec que el nostre paper ha d'estar al costat de les aliances i de no perdre el discurs i no de perdre de vista qui genera les crisis. Perquè quan sabem qui genera les crisis, comencem a inventar noves solucions, no? I no estem així com responent a la doctrina del xoc a la que ara mateix estem una mica totes. Ho deixo aquí. Gràcies. Anna, si vols. Ara em toca a mi, estic d'una mala llet. Sí, he començat com una mica deprimida, començaves tu, Roser, això no acaba bé, i ara estic de molt mala llet. Estic molt d'acord amb vosaltres dues. Jo el que havia, o sigui, abans de compartir el que havia apuntat, sí que necessito molt, o com a mare o com a persona, o tot alhora, no? Com a persona que treballa molt en l'àmbit educatiu, amb escola pública, etc. Sí, estic molt, molt, molt emprenyada amb això que deies tu, Míriam, també, no? De com és una crisi del sistema, al final, de com patriarcat i capitalisme van de la mà i jo crec que una cosa bona és que molta gent està prenent consciència que fins ara no tenia, no? Tant de la importància del consum com de la invisibilitat de les cures, de totes aquestes històries que venim denunciant des dels feminismes fa molt de temps. Jo crec que això és algo bo, però aquesta mirada adultocèntrica i capitalista de la vida, de la crisi i de les mesures, jo crec que és una cosa que no hauríem de parar de denunciar, no? Perquè les criatures són persones, però ja, aquí no he de dir res que no sapigueu, no? Però sí que em venia molt de gust fer una denúncia i crec que l'estem fent poc. I m'he apuntat també com que no té a veure amb aquest punt, però ho necessito dir, ¿vale? Com aquesta idea, no?, que es venia molt, i jo estic totalment d'acord, no?, que hi ha una responsabilitat individual i col·lectiva, no?, en sortir d'aquesta crisi, no?, de com cuidar-se cadascuna, no?, el confinament, etc. Això ens està permetent tirar endavant, però alhora crec que està havent-hi com una obediència molt cega a tot el que està passant, no? Jo crec que llavors sí que té sentit que ho digui, perdoneu, que abans potser no tenia tan present des d'aquí. Com potser una de les feines que hem de fer és de fer molt visible tot això, no? De com les mesures, com la mirada, no hi ha res neutre en qualsevol mesura que es fa, ni el plantejament de la problemàtica ni de les propostes, no? Llavors, com les mesures que s'estan fent des d'aquí no són gens feministes, sinó tot el contrari. I com d'alguna manera el futur també el veiem molt negre, jo estic d'acord amb vosaltres que hi ha una estratègia molt d'anar mirant dia a dia, perquè jo si miro molt de lluny em marejo, i també una mica Roser d'apagar i vamonos, perquè realment, no sé vosaltres, però nosaltres treballem molt, molt amb escoles, no només, però bastant, i amb sector públic. I llavors, diguem que són dos elements que no estan molt bollantes ni de recursos ni tenim clar com anirà tot. I llavors jo crec que una cosa que sí que ens agradaria molt, i potser és com la part aquesta una mica il·lusionant o un desig que m'agradaria molt poder que pugui passar amb tot això, és que hi hagi un repensar profund de les escoles, de què és una mestra o un mestre, un educador, acompanyant, educadora, el que sigui, què és un infant i quines necessitats té i com l'escola s'ha de posicionar. També recordant com les escoles són institucions del sistema, però com el Departament d'Educació les ha deixat bastant venudes
a com cadascú resol individualment la relació amb criatures i famílies, que no ha de ser gens fàcil. I m'agradaria molt això, aquest repensar, bueno, a mi no, sinó una mica ho hem parlat amb les companyes, aquest repensar profund de l'escola, que realment els feminismes i aquesta demanda de posar la vida al centre acabi tenint més pes i més presència a tot arreu. Posar molt en valor també els espais educatius, no com a espais que permeten conciliar la vida de les persones que treballen fora de casa, sinó com a un espai de socialització on d'alguna manera la diversitat hi és, tot i que si bé sovint no es cuida ni s'acull, no? Però les escoles públiques en general és allà on estan totes les criatures i totes les famílies diverses de les diferents ciutats i pobles, i que m'agradaria molt que s'erigís des d'aquí. I l'última crítica, i que crec que és molt important que la recordem, i que això amb les companyes ho parlem bastant, i crec que és un debat que ha sortit molt, de com cooperatives com les nostres, que treballem en l'àmbit educatiu, d'alguna manera estem donant resposta a una responsabilitat pública que no s'assumeix des del sistema públic, sinó que s'externalitza i es precaritza en cooperatives com nosaltres. No? I jo crec que aquest dia s'està fent molt evident la diferència entre sector públic i privat, no? De com les persones assalariades del sistema públic tenen com tots els drets laborals intactes, més o menys, no tothom jo sé, i com la resta estem en perill constant. No? Així que es prenguin responsabilitats m'agradaria bastant. Vale, gràcies, Anna, i a totes. Sí que sabíem des de NUS que aquesta pregunta, aquest moment futur, podia generar reaccions, perquè també ens les genera a nosaltres, no? Per això l'hem posat aquí. I rescato de tot el que heu dit una mica el dir les coses una mica pel seu nom, no? De dir, estem parlant d'una crisi sanitària, d'un virus o d'una crisi del sistema i de quin és aquest sistema i com funciona, què prioritza. No? És com el punt per on arrencar aquesta mirada cap al futur. I després, amb tot el que heu dit, jo ho dividia com en dues vessants. No? Una vessant davant d'això, davant d'aquest futur negre o d'aquesta situació que ens enfada, una mirada cap endins de com ens enfortim, com fem xarxa, com intentem ser més sòlides, precisament perquè aquest sistema ens ha posat en una situació potser una mica més fràgil que altres, com tu deies ara, i una part cap en fora de no oblidar o de que el repte és seguir fent incidència política per visibilitzar això, per generar propostes alternatives, no? Un funcionament que posi la cura al centre, que valori els centres educatius, que els repensi, no? Perquè ja estaven en crisi abans d'aquest virus, ja es parlava molt de la crisi del sistema educatiu i de si estava obsolet, i ara mateix doncs, sembla que s'avança ràpid, potser es posen parxes i potser el repte és aquest, no? És a dir, repensem-lo profundament. Una mica aquestes dues vessants, no? Mirant cap endins i mirant cap enfora. I aquest mirar cap enfora, això, fer incidència i fer visible, no? A vegades també un dels nostres valors és desenvolupar aquest esperit més crític, aquest dir, bueno, obeeixo, què obeeixo, amb quin criteri, no? Soc responsable individual, col·lectivament, però no de forma cega, com apuntàveu. I també t'agraeixo com destacar el punt de les cooperatives, no? Totes aquí som cooperatives i el punt en què ens trobem en aquesta situació. Ara, si voleu, passem al torn de les preguntes. I llavors, no sé si hi ha moltes preguntes que vagin dirigides a una ponent en concret, per tant les farem i qualsevol de vosaltres, si voleu, podeu obrir els micros, no sé que tingueu soroll de fons, i vosaltres mateixes, qui vulgui prendre la paraula, sí que recordaré que intentem ser breus per poder passar totes les preguntes. Llavors, Eli, no sé si tu vols anar-les rescatant? Vale, doncs vaig jo. La Maria Barenys ens ha dit: s'han pogut continuar fent activitats amb joves per treballar la perspectiva de gènere amb aquesta nova realitat? Quines activitats s'han pogut fer i en quin format han sigut? Jo crec que les tres, d'alguna manera, sí que heu dit que heu intentat adaptar, tot i que estigueu en desacord, no? O no ho
s'agrada aquesta adaptació que hem hagut de fer. No sé si alguna de vosaltres voleu explicar com ha anat. O sigui, al final, crec que ho heu comentat, però aquí és una mica com quin tipus d'activitats he pogut fer. Suposo que és una mica l'essència de la pregunta. Alguna de vosaltres s'anima? Nosaltres treballem molt amb joves i haig de dir que estos sí que són les grandes olvidades, eh? O sigui, el tema d'adolescència és molt nivell. Ja repensarem. Hem fet super poca cosa, més Instagram Live és el que hem fet més, no sé si es diu, no? Sí, els directos estos de l'Instagram, que ha sigut molt bonic, la veritat, perquè els trobem molt a faltar, però molt poca cosa, poquíssim. No sé, les altres com us està arribant, ens està arribant sobretot professionals i estem temblando molt fort pel setembre, molt fort. Perquè com que encara no se sap si els alumnes, no sé què, no sé com, ens han demanat vídeos, no? Llavors per això us deia aquesta cosa de la por, ara transformarem la prevenció de violències, el bon estimar les relacions, la sexualitat en vídeos, no ho sé, però bueno, no ho sé, en tot cas poquíssima cosa. Alguna més vol dir alguna cosa sobre això, de com ha anat alguna adaptació, o si no passem a una altra pregunta. Doncs, vale. La següent, Associació Mirai, ens diu: la meva pregunta també va amb la línia de la Maria Barenys i com faciliteu tallers coeducatius amb infants de 4 a 12 anys. Jo crec que aquí no és possible, no? O sigui, jo crec que hem dit, no? No sé si alguna s'ha trobat, però jo entenc que hem dit que no. Igual que els joves o els adolescents estan sent oblidats, aquesta etapa també no és bastant complicada. Vull dir que aquí no es pot facilitar telemàticament això, no? No sé si algú em contradiu, però jo crec que seria això. Llavors, després la... Espera, Eli, no sé si la pregunta, perquè no és prou concreta, si ho diu en general en la vostra tasca, potser abans d'aquest estat de confinament, o ara. Llavors, si voleu fer algun apunt del que podíeu haver estat fent fins ara, potser també és útil perquè no queda clar la pregunta. Alguna de vosaltres que treballi amb infància? Vale. Anna? Bueno, jo, si voleu, breument, sí. Nosaltres treballem molt amb persones adultes, sobretot, perquè creiem que quan una mestra o una persona que acompanya criatures pren consciència o incorpora aquesta mirada feminista per tot allò que faci amb els infants i criatures i tothom, doncs estarem impregnat i, per tant, l'impacte serà molt major que no pas anar a fer un taller només, no? Però sí que fem tallers amb infants a vegades. Òbviament, ara s'ha aturat tot i estic molt d'acord amb la Míriam que és impossible el treball a distància amb criatures i això. Llavors, bàsicament, el que sí que fèiem abans d'aquesta època que estem vivint és d'alguna manera acompanyar els infants a poder tenir espais de debat i reflexió de coses que els estan passant. No estan anticipant res que no estiguin visquent, sinó al final és donar-los la paraula perquè parlin del que els hi passa. Que jo crec que sovint això no es fa a moltes de les escoles a les que anem, a moltes sí, també ho hem de reconèixer, però és crear espais perquè puguin parlar del que els hi passa, jo crec, des del respecte, la cura del grup, d'una mateixa i amb respecte. Però ja et dic que molts cops els infants o joves ens donen 1000 voltes a les persones adultes i que crec que hi hem de fer la feina, al final som nosaltres. Merci, Anna. Doncs la següent és de Cecilia y diu: ¿no creéis que en la educación pública se ha visto también todas las carencias en cuanto a la inversión, al igual que en la sanidad, pero no ha habido una visibilización ni se ha reivindicado por la sociedad igual que se ha hecho con la sanidad? ¿Alguna se anima? La Roser. Bueno, era per també repartir una mica, no? Però jo és que estic molt d'acord amb tot el que ha dit en l'última pregunta l'Anna. Jo també soc mare i ho he vist com en primera persona la ràbia que em produeix aquest abandonament del sistema educatiu vers aquestes criatures, que no necessitem un aparcament de criatures, necessitem una corresponsabilitat social de la cura de les criatures. Necessiten socialitzar amb iguals, necessiten moltes coses que ja sabeu totes i segurament moltes de les persones que m'esteu escoltant
I estic molt d'acord que l'educació s'ha posat com en segona línia, quan és un servei superessencial per garantitzar la igualtat entre les persones. És que és com tan bàsic que em sembla molt fort tot el que està passant. No? I em sembla... I és veritat, Anna, que segurament no estem fent prou. No estem fent prou per canalitzar aquesta ràbia que portem, ràbia i injustícia, no? Perquè és com les dues coses, no? Per haver passat l'educació en segon terme. No? És un servei essencialíssim, no? Per garantitzar la igualtat i la llibertat i els drets de totes les persones. És que així ho pensem. No? Per tant, no puc estar més d'acord amb aquesta afirmació i amb aquest comentari. No? Bueno, no sé si les altres voleu aportar més, però només volia com donar la meva aprovació al comentari. I he fet servir la nomenclatura que han fet servir en aquesta crisi, no? Del servei essencial, que a mi em ressonava a les meves entranyes, perquè era com... Això no és un servei essencial? Sí, sí, totalment d'acord. Vale. La Sandra Median... Bueno, gràcies, Roser. La Sandra Median ens diu: en primer lloc, gràcies a totes, em sorgeixen dos dubtes. Com esteu tancant, si ho heu pogut fer, els processos que teniu encetats i com es pot donar continuïtat i fer sostenible aquest tipus de projectes? Alguna vol explicar alguna cosa? Evidentment, no podem donar tota la... perquè no tenim fórmules màgiques, està clar que estem vivint dia a dia, ho esteu dient, però si alguna vol fer algun comentari més. Bueno, si em toca a mi per ordre. O sigui, nosaltres, molt concret, no? Tot el que ha sigut intervenció amb joves, que estàvem a la meitat de moltíssims, és un drama, no? I a més estàvem a la meitat de molts projectes que a més han coincidit amb aquesta cosa del Pacto de Estado, amb la qual havíem engegat un munt de projectes nous, superxulos, entorn a coses que encara no havíem pogut treballar mai, bueno, en fi, un dramón. Tot això està paradíssim, no? I també moltes coses ens han proposat passar-les a guies, per exemple, no? O per què no passeu això a una guia, per què no tal, això un vídeo... Estem valorant què passem, què no passem, què directament hem perdut, que igual et puc parlar del 80%, no ho sé, no ho he calculat, o el 70%, que sóc una dramàtica, però bueno, molt. I moltes coses que sí que hem pogut com aplaçar, no? Aquí sí que hem notat molt fort que la gent valora molt la nostra feina, que això és com molt guai, i sí que estan com esperant a que puguem reprendre. Però més enllà d'això no sabria dir-te. A partir d'aquí és això, el que estem surfejant. No puc dir més, no sé vosaltres en això. La Roser. Sí, jo també crec que hi ha hagut moltes coses ajornades, no? Coses que per acabar de tancar o per acabar de fer tancaments de projectes, no? Que estaven ja molt avançats, això sí, s'ha ajornat, no? I nosaltres això ho veiem positiu també, perquè no és com un abandonament de ho tanquem i ja està, no? Sinó per nosaltres és molt important fer aquests tancaments ben fets dels projectes i poder-los fer en condicions, no virtualment o no amb una carpeta mailing o una cosa així, sinó nosaltres valorem ajornar-ho, no? Pel millor tancament del projecte. I d'altres, ens hem hagut d'adaptar i fer fórmules que tampoc ens han agradat, no? I no tancar-ho de la millor manera, no? També s'ha de dir, no? I llavors és com, bueno, assumir que aquesta situació també ha portat coses com que no ens han agradat tant i que, bueno, ho assumim i tirem endavant. Però, bueno, una mica fora de les nostres mans, no? Sempre ho vols fer, t'agradaria fer-ho d'una altra forma, però han passat aquestes coses. Però, bueno, en general, sí, els ajornaments per nosaltres també els hem viscut com d'una manera positiva, no? Per dir, bueno, doncs ho podrem fer després. No només econòmicament parlant, sinó pel valor dels projectes, no? Sí, perquè, gràcies, Roser, jo crec que aquest és el gran drama, no? També, o sigui, d'entendre què estàvem fent, per què estàvem fent i com ara això es transforma, no? En coses que potser tot aquest objectiu es queda una mica diluït, no? Vale. Una altra pregunta que tenim, de la Laura i l'Anna, diu: creieu que una vaga general
podria incloure també els reclams de les vostres cooperatives, un sector ja prou precaritzat i feminitzat? Quines accions conjuntes creieu que podem dur a terme perquè la vostra feina es reconegui com a essencial pel sistema? Roser. Ho sento, però vull acaparar, perquè aquí sí que li he de donar la paraula a la meva companya Sara Ortiz, que fa més d'un mes que em diu hem de fer una vaga general més enllà del 8 de març i del 25N. Una vaga general perquè això no pot ser. Aquesta crisi de les cures no, perquè no està fins als usuaris. O sigui que molt d'acord. Artistes pedagogs. Oi que ho ha posat ella? Sí. La Laura i l'Anna. Molt d'acord. Una vaga general. Sí. Feminista i antiracista. Absolutament d'acord, vaga general, però gruixuda. Si ens estan passant per la mà els del barri de Salamanca. O sigui... jo crec que sí, jo crec que com a mínim el sector de la prevenció i el sector de l'educació sexual... Ui, perdoneu. Coses del directo. Fa estona que estem, moviment feminista, tal, i és veritat que sí que les reivindicacions d'això, no? Una educació sexual, prevenció de les violències als instituts, a les escoles, la coeducació, sí que estan com més incloses, no? O podria estar-ho en un sentit molt ampli, però jo crec que d'aquesta ha d'explotar algú conjunt molt fort, jo sí ho penso. Ja que transcendeixi inclús a la nostra tasca. Saps què vull dir? Sí, és que al final... Jo personalment, parlaré per Eli, estic molt d'acord que aquesta vaga és molt necessària i que s'ha de visibilitzar aquesta feina. També fent reflexió d'algunes coses que dèiem abans, d'aquesta cura i de com les coses s'han de fer i com... En fi, moltes coses que no vull allargar-me ara. No veig que n'hi hagi més preguntes. No sé si algú més s'anima a fer preguntes. Anna, perdona, pots dir alguna cosa? Sí, no, que volia crec que a part de la pregunta d'aquestes dues companyes preguntaven com es pot fer també per ajudar a visibilitzar la nostra feina i tal. Jo crec que una cosa que hem parlat moltes vegades entre copes, que no dic que individualment es pugui resoldre, però crec que una cosa que passa sovint és que hi ha un desconeixement per part del personal tècnic que ens fan càrrecs de moltes de les coses que implica la nostra feina. Llavors jo crec que aprofito que tinc aquí aquest petit altaveu com per demanar, per favor, que les persones que ens contracten sàpiguen que darrere d'allò que fem hi ha molta feina a darrere, hi ha moltes reunions, hi ha molt treball, hi ha molts costos que s'han de sostenir, que les persones assalariades cobren i fan les seves hores, que cada reunió que fem, cada document que elaborem, totes les coses que fem són hores que dediquem que si no ens les paguen, les estem pagant nosaltres. És algo molt fort, que em poses consciència que allò que no cobres és que ho estàs pagant tu, estàs pagant per treballar. Llavors jo crec que posar consciència amb totes les tasques invisibles que hi ha darrere d'anar a fer una formació de 2 hores, doncs és molt important i de veritat que crec que en part a molts cops té a veure amb el desconeixement. No vull culpabilitzar o responsabilitzar les persones tècniques, però jo crec que hem de fer molta pedagogia d'això perquè des de segons quins sectors no s'entén. I perquè una cosa val tants diners, no, és que jo no cobro 100 euros l'hora, ja m'agradaria, però darrere d'això hi ha molta feina i és un tema que m'emprenya especialment també i que té a veure amb això que passava aquests dies al sector públic-privat i que crec que hem de fer molta feina, més enllà de recordar que tot això que fem de prevenir les violències masclistes, que sembla que és una cosa que ho fem tot el dia i ho fa tothom, doncs que després té les seves repercussions quan no es fa. Això és obvi, però a nivell de la pràctica quotidiana crec que hem de fer molta feina des d'aquí. Gràcies, Anna. Crec que la Roser volia apuntar també una última cosa i després anirem tancant. Sí, només per acabar, perquè també ha sigut un dels temes que havia sortit en aquests debats que havíem tingut quan ens havíem ajuntat cooperatives afins o entitats afins, que era, ja que nosaltres, perquè això tampoc no s'ha d'oblidar, lligat al que ha dit l'Anna, nosaltres som finançadores de l'administració pública mentre elaborem tots els projectes que fem, perquè, clar, no ens paguen
fins que acabem totes les nostres tasques. I per nosaltres sempre anem amb pòlisses. Bueno, ara no explicarem com l'enginyeria econòmica amb la qual ens sostenim totes aquestes cooperatives, però la idea clau és que financem a l'administració pública, perquè adelantem feina que no paga fins que no la té feta, no? I en el millor dels casos hi ha un pagament entremig, que no passa moltes vegades, no passa moltes vegades. És una vegada entre no sé quantes, perquè normalment paguen a finals i normalment a 60 dies, 30-60 dies, no? Bueno, si tens sort, no? Llavors, per què ho dic això? Perquè ara que estem en un moment de crisi, no? Nosaltres no? I miro la Míriam, bueno, perquè va ser una de les no? Però ja no? Vam demanar a l'administració pública un avançament, no? Per què no canviem una mica? Ara que estem... Per nosaltres sí que el vostre pagament requereix d'un superesforç per part nostra, perquè us estem demanant que el que us financem normalment, ara que estem en un moment de supercrisi, ens ho pugueu adelantar. Llavors, bueno, per entendre com el que estava explicant l'Anna, no? De quin és el grau de precarització per entitats privades, no? Que depenem en alguna mesura de treballar per l'administració pública, no? Aquest finançament que fem de part nostra. Gràcies, Roser. Doncs, com que ja anem una miqueta fora de temps, tot i que hem sigut superbones alumnes amb els timings, sí que he rascat una mica aquestes últimes reflexions, no? La necessitat de visibilitzar encara més la nostra feina i les parts reproductives o més invisibilitzades i la necessitat de seguir cridant i fent incidències, sigui des d'una vaga general, sigui des d'altres llocs, però que va més enllà del que a vegades s'entén per anar a fer un taller de 2 hores en un centre educatiu, no? Per simplificar-ho. Us volia agrair moltíssim que hagueu participat, que sé que totes estàvem en moments de xoc i moments difícils i heu agraït la cura, però jo també he agraït la resposta perquè sabia que eren moments delicats. Agrair-vos també haver-ho fet en format virtual, després d'haver escoltat tota la part de rebuig i de saturació, no? I és aquí on també des de NUS ens hagués encantat fer això de forma presencial i tenir aquí fora unes pastes o unes patates o unes olives, i ara no les tindrem, o unes birres, el que fos. Agrair-vos també aquest esforç perquè sabíem que no és fàcil aquest format. I recordar-vos a totes les que ens esteu escoltant que aquesta taula la penjarem tan aviat com la tinguem editada també perquè es pugui veure, ara no sé si és al Vimeo o al YouTube, però bueno, això la Rocío ja ho anirà informant. Dir-vos també que ens podeu seguir a les xarxes, a nosaltres, a NUS Cooperativa, que hem liderat aquesta taula, però també les nostres companyes, la cooperativa Candela, Col·lectiu Punt 6 i Coeducació. Anirem posant al xat totes les seves xarxes per si voleu tenir més informació o per seguir la nostra activitat. I, per últim, convidar-vos ara sí a totes a que activem les càmeres per fer una foto final d'aquestes de 1000 pantallites i que poseu el mode galeria, que el teniu a dalt a la dreta, és el mode quadraditos, per poder fer una foto on ens veiem totes les que hem estat aquí.